Hola, com esteu? Us parlo des de casa, com ens recomanen les autoritats sanitàries i que espero que la majoria de vosaltres també ho estigueu fent. I només és per compartir la preocupació per unes circumstàncies que sobrepassen la nostra capacitat d'acció i que necessiten d'una resposta ràpida. Estem en un moment excepcional i això ens obliga a estar molt atents a tot el nostre entorn i en especial a la nostra clínica, la Mútua. Dir-vos que ja fa uns dies vam posar a disposició de tota la ciutat els nostres mitjans estructurals de servei i d'atenció, perquè sense cap mena de dubte és una contribució necessària i que apel·la directament a la solidaritat. Hem d'estar orgullosos de formar part d'aquest projecte comú, un projecte que constantment veu reforçats els seus valors, com ho demostra tot això que estem fent. Moltíssimes gràcies a tots, en especial als treballadors de la Mútua que estan fent un esforç excepcional. Recordeu que seguim, com sempre, a la vostra disposició. Cuideu-vos molt.